Si no saps quins llibres llegir per millorar les teves finances, estàs a bon lloc. Fer diners és una guia pràctica que ensenya a gestionar millor els diners i augmentar els ingressos. Teodor de Mas i Valls ens ofereix consells senzills i efectius per diversificar les fonts d'ingressos, invertir amb intel·ligència i desenvolupar una mentalitat emprenedora. Tot això ens ho explica en 3 punts claus. El primer és diversificar d'ingressos. No dependre d'una sola font d'ingrés és clau per assegurar una estabilitat financera. El segon és inversions intel·ligents. L'autor ens explica com invertir de manera que els diners treballin per tu a llarg termini, com els fons d'inversió, accions i immobles. Per últim, trobem la mentalitat emprenedora. El llibre promou una actitud proactiva i emprenedora per identificar oportunitats de negoci, com podria ser crear productes o serveis que resolguin problemes o satisfaixin necessitats que té el mercat. Si t'interessa aquest llibre, aquí sota trobaràs l'enllaç per si el vols comprar a Amazon. Així que ja ho saps, només falta que et posis en marxa.